que a partir del proper any, el 2027, president, les rodalies de Lleida a Terrassa seran gestionades per una operadora del govern, en aquest cas de Ferrocarrils de Catalunya. Hem considerat que aquest equipament pot fer també una feina molt important de formació de professionals dedicats al sistema ferroviari. I per tant el conveni que avui subscrivim al Departament i una de les nostres empreses del sector públic, Ferrocarrils de la Generalitat, justament va en aquesta línia, en la necessitat de formar a nous professionals que treballin perquè el nostre sistema ferroviari sigui un sistema cada dia de més qualitat. Iniciem aquest curs de grau superior per tal de formar professionals d'obra civil, però com dic, això no es quedarà aquí i cal aprofitar aquest equipament per donar un nou impuls a la formació en aquest moment d'obra civil, però en el futur immediat també per formar maquinistes i altre tipus de professionals. De fet, no és només una política que estigui feta sobre aquest equipament, sinó que amb el Departament d'Educació de Catalunya també hem concretat l'ampliació de places a 3 instituts de formació professional distribuïts en el territori, Vilanova i la Geltrú, Mollet i Barcelona, conjuntament amb el de Tàrrega, per duplicar aquestes places que des de l'àmbit de la formació professional s'oferiran en el curs vinent per formar també tècnics ferroviaris en el conjunt de Catalunya. És un moment d'expansió de la companyia, de nous projectes, i això el que requereix és també molt personal preparat per aquests nous projectes i aquests nous serveis. Nosaltres ja tenim una tradició de formació dual dintre de la companyia. Hem fet més de 140 persones han estat a les nostres instal·lacions formar-se i treballant a la vegada. I en aquest sentit el que necessitem cada vegada més, el sector ferroviari està canviant molt, té un avantatge que és la diversitat de llocs de treball, de llocs de feina que n'hi ha. Parlem de tecnologies de les telecomunicacions, de ciberseguretat, d'infraestructures, de mecànica, electrònica. El ventall és molt ample, però això requereix també de molta ment i de moltes persones. Els trens han passat de ser bàsicament electromecànica, ara ja amb molta part d'enginyeria, telecomunicacions, sistemes de sensibilitat, sensors, i per tant cada vegada és més complex. Això també és una oportunitat per molta gent, perquè són oficis molt diferents que es poden incorporar i integrar amb la feina de manteniment i la feina de funcionament del nostre sistema.